Com els llibres van canviar la vida de Tony Robbins i poden canviar la teva també. Per qui no em conegui, soc l'Albert. Després de 15 anys sent camioner, vaig aconseguir la llibertat financera als 42 anys. En aquest canal comparteixo la ruta que a mi em va funcionar per ajudar-te a tu també a aconseguir la teva llibertat financera. Avui vull parlar-te d'una cosa molt poderosa, d'alguna cosa que pot transformar literalment la teva vida. I no és una aplicació nova ni una inversió miraculosa. És una cosa molt més senzilla, però infinitament més potent. Els llibres. Hi ha una part del llibre Diners, domina el joc de Tony Robbins on ell explica com quan encara era pobre vivia pràcticament amb molt poc. Però una cosa sí que podia permetre's: un llibre. No tenia mentors milionaris, no tenia contactes influents, no tenia accés a seminaris, cars ni màsters d'èlit. Però el que sí que tenia era una passió insaciable per aprendre, i els llibres li van donar això. Robbins va començar a llegir obsessivament economia, psicologia, desenvolupament personal. Tot el que podia caure a les seves mans ho llegia. Va entendre una cosa fonamental. Si no pots canviar la teva situació econòmica, sí que pots començar per canviar la teva mentalitat. I saps què? A mi em va passar el mateix. Durant anys vaig treballar com a camioner. Llargues hores a la carretera. A vegades en silenci. Altres escoltant audiollibres. I sempre amb un llibre preparat a la motxilla. Llegia tot el que podia sobre economia, inversions, creació d'actius i llibertat financera. Volia entendre com podia sortir del bucle de treballar per diners i començar a construir alguna cosa que treballés per mi. Vaig llegir, literalment, dotzenes de llibres. Molts d'aquests coneixements em van obrir els ulls. Vaig començar a provar coses, a crear actius. Molts van fracassar. Alguns van ser un desastre, però no vaig parar, perquè cada llibre, cada intent em portava una mica més a prop. I amb el temps, aquells coneixements acumulats, aquells anys de perseverança em van permetre assolir una cosa que sembla un somni: la meva independència econòmica i la meva llibertat financera. I no ho dic per presumir. T'ho dic perquè potser tu estàs on jo estava fa uns anys. I si és així, vull que sàpigues que es pot fer. I pots començar avui mateix, amb un llibre. I aquí és on vull anar a parar. Avui dia tenim accés a milers de llibres per pocs euros, com el Kindle o Kindle d'Amazon. Fins i tot gratis, a biblioteques o plataformes digitals. Tens a les teves mans el coneixement de les ments més brillants de la història explicat pas a pas. Per exemple, vols aprendre com funciona el sistema financer i la borsa de valors? Doncs llegeix a l'Inversor Intel·ligent, de Benjamin Graham. En canvi, vols entendre com canviar la teva mentalitat i sortir del cicle de l'escassetat? Prova amb Pensa i fes-te ric de Napoleon Hill o Desperta el gegant interior del mateix Tony Robbins. Els llibres són els mentors dels que encara no poden pagar un mentor. Són el mapa pels qui encara no tenen GPS i són el banc de coneixement pels qui no tenen diners al banc. Potser ara mateix estàs en un moment difícil. Potser estàs començant de zero. Però saps què? Això és justament el que li va passar a Tony Robbins. Ell va començar amb un llibre i amb això va començar a canviar la seva manera de pensar. I quan canvies la ment, comença a canviar la teva realitat. No subestimis mai el poder d'un llibre. Pot ser la llavor que acabi creant el teu futur. Si vols dominar el joc del diner, com diu Tony Robbins,
Comença per dominar la teva ment. I una de les millors eines per fer-ho és un bon llibre. Si t'ha agradat aquest vídeo, deixa'm un like, subscriu-te i comenta quin llibre t'ha impactat més fins ara. I si vols recomanacions de llibres per transformar la teva vida financera i personal, digue-m'ho als comentaris. Ens veiem al pròxim vídeo. I recorda, diners amb seny per ser lliure!